Hola, bon dia a tots i benvinguts a la Facultat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Us animeu a conèixer-la? Només entrar trobem el hall, on a mà esquerra trobem la consergeria del nostre grau. A continuació ens trobem davant la sala multiusos, on s'impartiran, entre altres assignatures, sistemàtica del moviment i gimnàstica. M'acompanyeu a veure-la? Continuem a la planta baixa, on trobem el CAL, el Centre d'Autoaprenentatge de Llengües, el qual és un servei adjunt a la Universitat de València on us podeu inscriure per a realitzar diversos cursos d'idiomes. En aquesta sala trobem el laboratori de biomecànica, on es realitzaran les pràctiques d'aquesta assignatura i, a més, trobem el grup d'investigació en biomecànica esportiva, la qual realitza investigacions sobre aquesta disciplina. Ens trobem al semisoterrani, on podem trobar la sala d'expressió corporal. En ella aneu a impartir l'assignatura d'expressió corporal i gimnàstiques suaus. L'expressió corporal és assignatura molt bona per a perdre la vergonya. Seguim al semisoterrani, on també trobem el tatami de judo. Així impartirem l'assignatura de judo. Aquesta és la sala de musculació. En aquesta sala fareu les pràctiques d'entrenament esportiu. Així ens trobem els despatxos dels professors, on necessitareu amb ells per tindre tutories. Seguint, trobem també el saló de graus, on podreu assistir a diferents ponències. En aquesta planta també trobem, just enfront de la sala d'expressió corporal, la secretaria de la nostra facultat. Per altra banda, així trobem els despatxos del decanat. Ells són els màxims representants del nostre grau. Ens trobem a la tercera planta, on estan la major part de les aules on s'impartiran les classes teòriques. Ens trobem a la canxa nord, on està la pista de bàsquet, que donareu aquesta mateixa assignatura, així com altres parts pràctiques d'aquelles que requerisquen una instal·lació com aquesta. Una vegada formes part de la universitat, disposes d'una targeta d'estudiant, amb la qual pots accedir al servei d'esport. Ens trobem al pavelló poliesportiu de la universitat, on principalment realitzarem les pràctiques de l'assignatura d'handbol. A més, es realitzen partits universitaris del CADU. Finalment, als espais exteriors de la nostra facultat trobem la secretaria del Servei d'Esports. D'altra banda, trobem canxes com la de futbol, futbol sala, tenis, bàsquet i pàdel. Així finalitza la visita a la nostra facultat. Finalment, dir-vos que per a dispondre del servei de biblioteca i cafeteria la compartim amb la Facultat de Psicologia, que la tenim just enfront de la nostra.
Fins així la visita a la nostra facultat. Esperem que us hagi agradat i ens vegem pronte.